Bé, ara haig d'anar a fer les maletes. Quina sort que te'n vagis a Nova York. Et trobarem a faltar. Adéu. Adéu. Talleu, és bona. 5 minuts de descans. Què fas aquí? Que malament ho has fet. Jo ho hagués fet millor. Deixeu-m'ho estar. Anem aquí. Va, que és tard. Sí, va, que vull plegar l'hora. Va, que és tard. Sí, anem. Aigua, sisplau. Ràpid! L'aigua de la neteja! Estan carregats. De punyeta aquest tren. Mare de Déu del Pilar! Un mort! Ara què faig? Aquí tenim l'informe del forense. La víctima ha mort a causa d'una substància que inhalar. El cloroform. L'assassí o assassina sabia perfectament que la víctima era al·lèrgica al cloroform. D'aquesta manera, amb una petita dosi, ha aconseguit matar-lo. La persona que ha comès l'assassinat es troba asseguda en aquesta taula. Jo no he sigut. Ni jo tampoc. Ningú vol confessar? Si confesseu, us tindrà en compte com a atenuant. Ningú? Així doncs, els interrogatoris començaran d'aquí una hora. Podeu marxar a estirar les cames. Una colleta. És cloroform! Quedes detingut.